I el premiat bailaor de Badalona, Jesús Carmona, amb reconeguda trajectòria internacional, és a Barcelona, fent un espectacle puntual. És un dels millors del panorama flamenc, però encara no ha aconseguit poder portar el seu espectacle a la seva terra. Nascut a Badalona fa 33 anys, amb només 16 va marxar a Madrid per triomfar. Va ser primer ballarí del Ballet Nacional, nominat als Premis Max, va crear la seva pròpia companyia i va engegar carrera internacional. Ara Jesús Carmona omple teatres arreu del món amb Ímpetus, un espectacle que vol portar a Barcelona, però no troba qui aposti per ell. El New York City Center, l'Òpera de Dubai, l'Art Center de Miami, tots han vist el seu espectacle, que a Londres ha merescut un Latin UK Awards. Són uns premis nous però preuats que han projectat Carmona. Ahora mismo, echando la vista atrás, me siento muy orgulloso poder estar cerca de tantísimos artistas y tratarlos de tú a tú. El poder estar en países y que los teatros se llenen para verte a ti, que eso es algo que a mí me sigue sorprendiendo. Y cuando me dice mi manager, ahí sola, digo, ¿cómo? Es que todavía me sigue sorprendiendo. Entonces, pues yo me lo sigo tomando todo como un niño. Entonces, todo lo que me va viniendo, todo es felicidad. Però mentre no pot portar a casa seva ni la companyia ni l'espectacle premiat, Jesús Carmona no vol renunciar a actuar a Barcelona, especialment en aquest tablao flamenco cordobès on han actuat els més grans i on se sent en família. Siempre me gusta volver aquí a mi tierra, a bailar y a empaparme otra vez de ese aire marinero, como yo digo, que tenemos aquí en el Mediterráneo y que es tan necesario para los que somos de aquí y los que estamos acostumbrados a haber vivido cerca del mar. I ho fa en aquesta sala de la Rambla durant 15 dies seguits acompanyant a les bailaores Laura González i Karime Amaya, reneboda de Carmen Amaya. Quan acabi aquesta estada puntual, tornarà amb la seva companyia per preparar la gira per Austràlia de Mator, l'espectacle que ha estrenat aquest any. Víctor Prats, TV3, Barcelona.